Bona tarda, som l'Ariana i la Laia del CCA Edelia Hernández de Viladecans. En aquest espai us volem mostrar un petit treball que hem dut a terme durant aquest trimestre amb el nostre alumnat. Abans, però us faré uns 5 cèntims del context del nostre centre per a que pugueu entendre una mica millor el treball que estem fent. Com ja us he dit, el CCA Edelia Hernández es troba a Viladecans, a la comarca del Baix Llobregat. Estem en unes magnífiques instal·lacions i som un total de 11 professors i professores, 10 a jornada sencera i una mitja jornada. Pel que fa al perfil del nostre alumnat, tenim al voltant d'uns 800 alumnes matriculats, dels quals més de la meitat, un 64%, són dones. Del total de l'alumnat, en torn a un 70% són de nacionalitat espanyola, mentre que l'altre 30% són alumnes que tenen diverses nacionalitats, especialment del Marroc, però també d'altres països com poden ser Colòmbia, Brasil, Rússia o Pakistan. També és important assenyalar que la majoria del nostre alumnat viu a Viladecans, en torn a un 80%, i l'altre 20% es nodreix de les poblacions veïnes, com són Gavà, Sant Climent, Begues o Sant Boi de Llobregat. Què motiva els nostres alumnes a venir al centre? Doncs bé, les motivacions són diverses. Per una banda, hi ha l'alumnat que ve a enriquir els seus coneixements i competències en TIC o en llengües. També hi ha l'alumnat que ve per a obtenir el graduat d'educació secundària. I després també hi ha alumnat que ve per a preparar-se a accedir a estudis superiors, com pot ser de grau superior o estudis universitaris, i que sobretot volen millorar les seves expectatives laborals. Com podeu veure, doncs, el punt de partida del nostre alumnat, tant social com cultural com personal, és molt divers i això és el que fa que el nostre centre sigui tan ric pel que fa a l'alumnat que el compon. Ara us passaré amb la meva companya Ariana, que us explicarà una miqueta més. Gràcies, Laia. Doncs, davant la situació d'excepcionalitat, al igual que altres centres d'adults, com també les companyes de primària i secundària, hem hagut de reinventar-nos per tal de poder arribar a totes les necessitats del nostre alumnat i això ha implicat una coordinació més estreta que mai per part de tot l'equip docent. Nosaltres, l'organització i el disseny del trimestre la vam definir i la vam acordar a través de claustres virtuals on vam decidir realitzar activitats competencials organitzades setmanalment que hem fet arribar als nostres alumnes a través del Moodle. Així com per compartir un exemple, aprofitant l'inici del tercer trimestre, que coincideix amb la Dia de Sant Jordi, vam decidir continuar amb la trajectòria del centre de celebrar aquest dia i per això la setmana del 14 al 19 d'abril la vam dedicar a activitats culturals vinculades especialment a l'àmbit de la comunicació i incloent la perspectiva de gènere. Una d'aquestes activitats que us explicarà la Laia l'aprofitarem per ara compartir que recentment al nostre centre s'ha creat la Comissió de Gènere, la qual, quan va saber que estàvem organitzant activitats culturals al voltant de la comunicació i de la Diada, va portar la idea de treballar la llegenda de Sant Jordi però amb un prisma diferent, doncs qüestionant al final el rol de la dona, la seva pressuposada heteronorma, la identitat de gènere, etc. La Laia, com us he dit, us explicarà una miqueta més aquesta activitat. A mi m'han convidat a la conversa per compartir amb vosaltres una miqueta més sobre aquesta comissió, la Comissió de Gènere del nostre centre, que es va impulsar amb la intenció que també des de l'àmbit de les persones, de l'educació de les persones adultes, doncs crear un espai de trobada i reflexió en el qual doncs, no només hi participés el professorat, sinó també l'alumnat, personal PAS, tota la comunitat educativa és benvinguda. I és un espai de reflexió entorn al gènere davant de la necessitat actual que tenim de contribuir a una societat més justa i menys patriarcal. Actualment en aquesta comissió som 12 persones. A mi m'encanta perquè milito en altres espais i miro al voltant i al final, quan estic en altres espais, veig que totes són molt semblants, però amb aquesta comissió del centre és un espai on hi ha molta diversitat, tant generacional com d'origen, de capacitats, de vivències, i això crec que aporta una gran riquesa humana i que ens ajuda també a prendre consciència de la interseccionalitat del moviment. Paulo Freire, que és un referent
de l'educació de les persones adultes i que també és un referent per nosaltres, ja reivindica que l'educació en si no transforma el món, però transforma les persones i que són aquestes persones les que després transformen el món. I nosaltres creiem que des de l'àmbit educatiu tenim una arma molt potent pedagògica a nivell de transformació social i creant aquesta comissió pretenem contribuir modestament a qüestionar i debatre estereotips, rols, realitats, com a mínim presents en les nostres vides i com actuar des del nostre context més proper. L'objectiu de la comissió és que la perspectiva de gènere traspassi totes les activitats i totes les propostes educatives del centre, tal com ja s'impulsa des del departament. Però, paral·lelament a aquesta transversalitat, des de la comissió s'articulen propostes on explícitament es treballa el gènere, les identitats, els cossos i també la comunitat. Tot tenint en compte, com us deia això, com diferents opressions s'interrelacionen. La setmana, per exemple, prèvia al 8 de març, es va dur a terme tot un seguit de reivindicacions i activitats, com per exemple vam projectar un film que qüestionava molt els rols i els estereotips de gènere. També a les aules vam fer un projecte entorn a lemes reivindicatius, a les manifestacions del 8 de març, i vam fer un recull per totes les aules i vam oferir com un espai de debat. Bé, doncs una mica com us ha explicat l'Ariana, jo us explicaré la proposta, l'activitat que vam dur a terme en el marc de la Diada de Sant Jordi. Bé, simplement, com ella ha explicat, des de la Comissió de Gènere es va proposar aquesta activitat, el claustre la va recollir i es va decidir fer l'activitat amb els seus criteris i indicadors d'avaluació. És una activitat que s'està fent en molts llocs des de fa molt de temps, en moltes escoles, instituts, en molts àmbits culturals, la de proposar un final alternatiu a la llegenda de Sant Jordi, qüestionant això, els estereotips i donant a la princesa un paper més actiu i més crític. Ara us ensenyaré a través del Moodle, que és la plataforma en la que estem treballant al nostre centre, l'activitat per a que la pugueu veure millor i pugueu entendre una mica més el que us explicaré. Bé, com veieu, aquest és el Moodle del nostre centre, aquesta és l'activitat i, sobretot, com que no és una activitat, diguéssim, nova, però sí que volem destacar aquests dos punts. Primer de tot, els criteris i indicadors d'avaluació que vam crear per a aquesta activitat, que vam facilitar a l'alumnat, l'alumnat el tenia abans de posar-se a fer l'activitat, i sobretot aquests dos, que giren entorn al gènere, per una banda, reflexionar entorn als estereotips de gènere de les llegendes tradicionals i, per l'altra, incorporar la perspectiva de gènere a la llegenda de Sant Jordi. Eren dos criteris dels quals després s'avaluava, es mirava el professorat que es complissin. I, per últim, també la reflexió personal. Totes les activitats que estem fent tenen una autoavaluació i una reflexió personal i aquesta ha girat més entorn al gènere, sobretot a través de dues preguntes. Primer, si a l'alumnat li havia costat molt repensar la llegenda, a vegades com que és una història que està tan dins les nostres vides des de petits, doncs potser costa una mica més. I després també si s'havien plantejat mai que la llegenda pogués reproduir tòpics de gènere o si coneixen altres llegendes o altres històries o contes que també les reprodueixin. D'aquesta manera, el que s'ha volgut amb aquesta activitat ha sigut treballar la perspectiva de gènere des d'una doble vessant. Primer, la creativa, amb aquest final alternatiu, amb aquesta proposta per part de l'alumnat de finals alternatius, però també la reflexiva, i és veure una mica més enllà d'aquesta llegenda de Sant Jordi, veure si hi ha altres llegendes o una mica qüestionar aquestes històries que des de petits se'ns expliquen i que les tenim incorporades. L'objectiu que tenim és seguir treballant en aquesta línia, qüestionar-nos com el gènere ens traspassa en tot, en cadascuna de les activitats que fem, tot i que no es treballa de manera explícita, i això creiem que requereix d'una intenció de revisió, de construcció i de coordinació per part de tot l'equip docent.
Aquest ha estat un petit tastet d'una de les activitats que hem fet al CFA d'Eli Hernández. Si voleu conèixer el nostre centre, podeu visitar la nostra pàgina web, que és educaciodigital.cat/CFA d'Eli Hernández/Moodle, i estem també presents a les xarxes, al Twitter i al Facebook. I, això és tot. Moltes gràcies per convidar-nos a compartir i per la vostra atenció. Moltes gràcies.